Ens trobem a l'estació de Rodalies del Clot Aragó, un dels punts conflictius per l'arribada de l'AVE a Barcelona. En principi, aquesta situació s'havia ben normalitzat cap a les 5:20 del matí, però una incidència a la catenària, a l'atenció de la catenària que va de Sants a Plaça Catalunya, ha fet que la situació tornés com es trobava anteriorment. Els usuaris es continuen aglomerant en aquesta estació del Clot Aragó i continuen patint les molèsties d'haver de fer transbord cada cop que volen anar fins a Plaça Catalunya, a Sants o a l'Hospitalet. Aquest matí, en principi, la situació s'ha normalitzat. S'ha normalitzat? Ja me diràs com. Pues que venimos quemaditos. De la manera que llevan el tren... La Renfe no, que el manda. La Renfe hace lo que le mandan. Totes les persones que vivim a partir de Mataró, vull dir, és com si estiguéssim incomunicats. O sigui, el problema és que per una part ens exigeixen que agafem el transport públic, i realment ho trobo molt raonable, i per l'altra el gran problema és que no ens donen mitjans, o sigui, ens fan comprar un cotxe. Li crea moltes molèsties, m'imagino, això? Moltes no, però vaja, jo esperava baixar a Plaça Catalunya perquè tenia un enllaç allà i ara hauré d'agafar el metro i tota la moguda. Molt bé, moltes gràcies. Bé, això és tot. Continuen les aglomeracions en aquesta estació de Rodalies de Barcelona. Això és tot des de l'estació del Clot Aragó.